una banda tenir la sensació que aporto alguna cosa perquè el català doncs sigui una llengua utilitzada i amb una certa correcció, però per altra banda m'ha suposat conèixer molta gent, és a dir, ha estat una porta per poder col·laborar també amb moltes entitats. Però és una de les coses que m'ha ajudat a introduir-me en el poble, perquè és clar, de no conèixer persones, a fer un programa que dura ja tants anys i que veus que hi ha persones que els hi agrada, doncs realment significa molt per mi. És una manera d'estar amb gent que també té inquietuds i sobretot és una manera que m'ajuda molt a reflexionar, perquè cada dilluns, que és el dia que em toca venir, doncs penso, avui parlarem d'això, què diràs sobre allò altre. Doncs és una estona que em puc divertir, que puc parlar amb la gent i sobretot és la possibilitat llarga i remota d'acabar guanyant un premi de Ràdio Molins de Rei. Coneixes, com ho dius tu, coses de la vila i no tant de la vila i bé, miqueta et vas identificant amb els companys i penso que és enriquidor per tots. Representa sobretot posar-nos a prova a nosaltres mateixos, perquè mai abans ens havíem posat davant d'un micro, i és posar-nos a prova en el sentit de si som capaços de ser honestos amb nosaltres mateixos. A mi, personalment, m'ha estat un absolut regal poder estar amb aquestes dues fantàstiques persones que són la Glòria i la Maria. Per mi, és venir a passar-s'ho d'allò més bé. Venir aquí, que ens deixin aquest local, entre cometes, per parlar del que ens agrada a nosaltres, que és el teatre. Uh-huh. Venir aquí i trobar aquests amics, que ja són amics, uh-huh. Doncs això per mi és fabulós. Col·lectivament penso que és que feu una labor, o sigui, Ràdio Molins de Rei fa una labor social del poble, que personalment he trobat molt interessant. És gaudir una hora de ràdio i de teatre. I a més, això, ajudar el teatre a que funcioni, que és la nostra passió. El fet de poder expressar-nos tal i com ens sentim, de poder crear el nostre propi programa, de tenir la llibertat de crear. En certa manera, doncs, ha servit també per poder col·laborar amb un fet, amb un projecte que relaciona la gent, no tan sols la gent que escolta, sinó la gent que hi col·laborem. Per mi és una oportunitat, ja que vull dir, el món del periodisme està molt difícil i que algú t'obri la porta és molt important. És una bona experiència, doncs tots estem relacionats o estem fent carreres que tenen en contacte amb el periodisme o comunicació audiovisuals i és boníssim per nosaltres, jo crec que ens ajuda molt i ens aporta molt. Nosaltres creiem que fem un bé al poble, a la comunitat molinenca. Bé, per mi, per molta gent, no és només una plataforma i és una manera de... No sé, és que és totalment diferent a tot el que fas de periodisme i tal, és una altra manera de fer les coses i a part la vius molt més que qualsevol altra manera d'expressar-te. També el que m'agrada molt és que al ser una ràdio local, doncs sabem la gent que ens escolta, però que podem parlar amb ells i saber el que els agrada. Doncs per nosaltres, parlar del que ens agrada aquí a la ràdio és una forma d'intentar donar a conèixer doncs una de les nostres aficions. Doncs una crossa més de la meva vida. Una crossa és la salut, l'altra la família, l'altra la feina, el Barça, una altra crossa, i la ràdio, evidentment. I no de les menys importants. Una tradició que ara ja forma part de la nostra vida, no? Segona, reforçar els llaços d'amistat amb gent que potser no haguessin coincidit. Això ens fa estar el dia a dia, sobretot, estar a l'actualitat, i bé, preparar un programa que no és una cosa fàcil. Un granet de sorra fer una ràdio molt especial. Molt bé. Exacte. I tant. I en la que fa molts anys que hi participem de moltes maneres.